Kata ada Tiana tung un petit detall una anècdota, diguéssim, que per mi és de cap festa, quan jo començava a estudiar, es va posar en marxa la biblioteca de Can Baratau i em vaig presentar per auxiliar de biblioteca. No va ser en aquest cas, però evidentment jo ara segueixo treballant en moltes biblioteques i com a usuari està absolutament content de tenir el centre del poble amb un nucli històric, amb un entorn privilegiat, un servei tan ben muntat i que funciona tan bé.